que està gravant. Sí? Espera. Ai, mira que maco és tot. I està gravada la càmera? Ara està gravant, vale? Vale. Tot és molt maco. Sí, tot és molt maco. Mira la llum. Sí. Uau! Aladdin! The genie of the lamp. Ara. Què? Saps? Ostres, que petits són. Són petits, no? Hola. The Bible. Por favor. Ahí. If you read this, you woke up and you on your way. Buena muerte, saps, et diu? No, és aquesta... No, és aquesta l'única porta, no? Sí. Trenca això. Trenca abans. Però hi havia alguna allà? Calla, tinc por. Ai, per primer cop el Dwight no ha vist el vídeo al YouTube abans. Això és molt raro, Massa llisqueros, no? Allà dalt hi ha alguna cosa, Ja ho sé, ja ho sé. En este juego se tienen que hacer malabares. Apropa't, una mica. Apropa't no, perquè no veuré res. Ai. Què és? Ja m'he emprenyat, joder. Però agafa-ho. Això és molt raro, Sudo, no? Però agafa-lo. Que no puc. I a més és d'agafar només, és de tocar. Bueno, suposo que aquesta és la primera porta. Joder. Joder. No n'ha sortit la cadira. Jo què sé, no? Joder. Vine aquí amb els llibrets. No, sí, hombre. Vull veure la repetició, Fuck you. M'he deixat un regal. És que es veia venir, I ha sigut un acostament superlent, vale? Uau, mare, tant haver gravat això. És que no m'ho crec que estigui jugant jo. Primer aquesta cadira, saps? Res. Estem jugant. De por? Sí. Que no riguis. Oh, it's locket. Fuck. Ets locket. Teniu la que màgica. Sobra. Joder. Això se saltarà, no? Què és això? No, És no sé. sang, al terra. Tot això és sang. Bones. Bones. Aquest home era molt gran, Sí. Però que hi ha sota de la d'això. No és res. Ah. Surprise, surprise. Un cofre mini. No m'ho puc creure. Jo tampoc, això és molt raro. És màgic, tot. Una història tan rara. Ja ves. Com s'aguanta la sang en aquella Has habitació? saltat volant, tu? Què va? Què va, dice? Veure, no repeticiones. És falses aparences, ho fan expressament. El següent sí que es mourà.
Què? Uala! Que amo, Has vist com jo soc màgic sense veure el YouTube? Però que... Que m'estic cagant! Ei! Ai, tinc por. No! No! No, Merda. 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 No hi ha res? Joder, no. No. El que m'he quedat... Oh, sóc imbècil. Tens llesqueros. Sí, sí, però a veure, no fa res aquest tio, ara. Sí, ara, no? Ja. Què? Què? Ai, quina por, perquè es veu tan negre. Joder. Oh. Bueno, va. Tia, què passa aquí? Per favor. Si ho estic... És cap allà al final, home. Però no tinc la... Ai, però si tinc la clau. Per favor. Jo no sé què fer si no tinc oli, Que eren 12 i pico, no? Sí. What the Per favor. ¿Qué? ¡Güey, pelea de sillas! Right. Què està passant aquí? És que em sabia que anava a passar alguna cosa, Perdó. Oh! Ara jugo molt més tranquil. Omple-la, Liana. Omple-la, vull dir la... Ui, només això, Ja molt poc. A veure... Vale, ja saps on tenim que anar, Perquè hi ha tants sustos. Jo no recordo que hi haguessin tants sustos. L'amnèsia. O sigui, els jocs normals de l'amnèsia últimament estan fent molts jocs. Well done! Ullo, la primera part era bastant fàcil, saps? Et penses que pots sortir d'aquesta part de la casa? Saps? Mira quan doli, Dwight. Sí! I'm rich! No, em tens tot. Que sí, ja estava, hombre. A veure... Ràpid. Què? What? Ah, una bolsa de 10 táleros. What? Fucking What? stupid chair. Books. Bueno, a veure... Ui, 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 ui. Ja ho sé, Mira, ja ho espera. sé. Aquí? Espera. Hòstia, Què és això? no, ja em sembla que aquí hi havia alguna abans, però no he vist res. I des d'aquí he vist alguna cosa. Per què brilla? És que... Mira, veus? Al terra. Ah, no! Ai, ja el tenia, ja el tenia. Ui, el Stefan. Vinga, va. Sí, venga, va, dice. Ah, no sé, però tinc una visió ja de tot això. ¡A saltar todos! Lo que s'ha sentit un monstre, saps? Hola, Freddy! Que hi ha aquí terra. Que hi ha aquí terra. Torna, a pollo. Dwighty.
On hi ha... què? On hi ha on? No, allà, allà, on venies, allà. Res. Sí, amb mans. Però que... Oh. S'ha ficat. No tens cap clau? No, no tinc cap clau. Què és això? Ho has vist? No vull anar allà baix. No, I can do it. No has espantat, No. Termòmetre! Ai. I si deixem aquí la primera part? Sí, sí, aquesta és la primera, espera. Cadira, sobre la taula. Rocs. I ja està, bueno, fins aquí. No, però... bueno. Aquí, queda't aquí. Va, aquí? No, prou. Vai. Espera. Vale, doncs res, Aquí la primera part, la primera part. I, bueno, ja... S'ha de gravar? Però, para de gravar? Vai. Va, no. Va. Ja va. Bueno, que ho deixem. Què era això?